Bé, com veieu, avui dissabte 27, són les 12:20, encara no ha sortit tothom, i la cala del Badell, que hauria d'estar balisada, el pla d'usos consta com a cala balisada, però uns delinqüents van arrencar les balises, ara potser farà 3 setmanes, per segona vegada, i la cala segueix sense balisar perquè l'administració local s'ha tirat enrere. Diu que no hi ha recursos, però formen part de la taula de cogestió, un ens que suposadament hauria de gestionar l'espai protegit, però cadascú va a la seva pilota, i cadascú es paga el seu, i cadascú vigila el seu trosset, i si no tens ingressos, com és el cas de Mont-ras, doncs t'has d'aguantar. Si no pots posar un vigilant, t'aguantes. Fins que hi hagi un accident, suposo que, bueno, això, és veritat que és curiós, però molta sort, Suposo que el tenir que anar tan lent la gent en tantes barques, però evidentment, com veieu, està ple de gent nedant entre les barques i bueno, és un risc. És una llàstima, un mal exemple de l'administració, que no ha sabut fer front simplement a uns delinqüents que se'n surten la seua i dobleguen l'administració. Simplement era posar unes balises. Les balises estaven a uns 30 metres, just darrere la roca Badell, que és una roca fantàstica per la mainada, que pugen, i salten i juguen en allà. Simplement era recular 30 metres. Però el sector nàutic mai ha estat interessat en fer un pas enrere, en recular, en cedir un pam pels banyistes, per les activitats més fràgils, com l'esnorkel o el bany, fins i tot el bany de la mateixa gent que va amb embarcació, perquè hi ha caletes que només es pot arribar amb embarcació, i altres que amb embarcació a peu, en aquest cas es pot arribar a peu, però hi ha una cadena, és més complicat, depèn per qui, però es pot arribar a peu, I bueno, així estem. Després de 40 anys de lluita amb aquest tema, i imatges cada any, i denúncies cada any, i els mitjans cada any, i sembla que ningú s'atreveix o no poden fer front, i aquí els interessos que prevalen són els econòmics, els números més fàcils de mostrar, però resulta que, segons els experts, els números de protegir el medi ambient seran molt més elevats, o sigui, els beneficis més elevats i els costos, que són els que estan generant totes aquestes actuacions agressives, seran molt més elevats per resoldre. És el cas que està passant al Cap de Creus, per exemple, on s'està intentant replantar Posidònia de manera manual, cosa que és molt complexa, perquè ja de manera natural és complexa, necessita unes característiques molt especials, de transparència, de qualitat de l'aigua, evidentment que no hi fondegi ningú. Ho han hagut de fer en una zona que no hi fondegi ningú, perquè ho havien provat en una zona que s'hi fondejava, no va durar 2 dies, i ara ho fan en zones que no es fondeja. Mentrestant ells intenten replantar uns metres, aquí cada temporada s'estan perdent molts més metres. Total, per simplement senyalitzar la zona, ficar unes boies de fondeig ecològiques sobre els boscos, sancionar i molta més vigilància. Els costos de fer-ho bé seran menors que si ho fem malament. Els beneficis de fer-ho bé seran molt majors de fer-ho malament. Els beneficis d'un peix viu i de protegir d'un ecosistema viu són molt més elevats i més extensos els beneficis que destruir-ho. Ja ho estem veient, amb la pèrdua de biodiversitat i el calentament global. I seguim sense atrevir-nos a fer front. Salut, companys, som Jordi Cruz, portaveu de la Comissió de Medi Marí de la Federació Ecologista SOS Costa Brava. Si puc, passaré aquest vídeo per la xarxa on pugui. Salut, que vagi bé. Per cert, perdoneu, aquí ens hem de mobilitzar tots. No pot ser que seguim només les ONGs, que ja ens tenen clitxats i com a pesats. Aquí els ciutadans s'han de mobilitzar, i els col·lectius que feu natació, els col·lectius que fan pàdel, els col·lectius que es volen banyar, la gent que navega, que és més respectuosa i manté una distància de seguretat i es vol banyar amb els seus fills, amb els seus nets, per ensenyar-li els 4 peixos que encara queden i
i el nostre meravellós fons, s'ha d'organitzar la gent i mobilitzar-se, perquè si no, no aconseguirem res. Salut, gràcies. Un altre tema que és el clàssic, com podeu veure, si tu ets respectuós deixes un espai, els que venen després es posaran a davant i te trauran aquest espai que volies tu per banyar-te. Però és que a més els que arriben ara, els últims, encara volen anar més endavant, tot i que ja està la zona saturada. I com podeu veure aquí, els que arriben els últims, doncs, volen anar més i més endavant. Gent nedant a darrere aquella embarcació que està entrant, pàdels passant per aquí davant, intentant jugar una mica perquè tampoc poden navegar gaire. I ja ho veieu, la gent vol anar a davant, al raconet, menys profund i més proper, més a recés, justament als llocs on és ideal per capbussar-se, per banyar-se amb la mainada, per mirar al fons, ja que és l'aigua que es veu més bé al fons, i per nedar. Doncs això està ocupat i no es aconseguirà, ja dic, si no ens mobilitzem, no se mobilitza la gent i d'una vegada per totes, després de tants i tants anys, es posa una mica d'ordre. Salut. Veieu? Sí senyor, els últims a davant de tot. Tot ja les motos també estan entrant. Una vergonya. Som la generació amb més recursos, amb més recursos econòmics i humans, amb més tecnologia, més informació, estudis sobre la Posidònia, sobre el fons marí, sobre els efectes de la massificació de les nàutiques d'esbarjo, sobre el fons marí. Tenim aquí de tant en tant, l'altre dia el Seprona, Mossos, forestals, tenim un piló d'administracions i seguim com fa 40 anys. L'any 90 es va declarar el PAIN, això està igual. Simplement està, igual no, evidentment el fons marí està molt pitjor i tot està molt més degradat. La pesca també ha fet molt de mal, les espècies estan molt esquilmades i així estem. Evident, motos, tot, ja ho veieu. Simplement venen a molestar. Heu d'entendre que en cap cas venen aquí a gaudir de la majoria, no dic que n'hi hagin 4 que mirin el que hi ha al fons, però no poden fer en tranquil·litat, han d'estar treballant el cap constantment, perquè si passen motos, embarcacions, no es pot. Els beneficis, per exemple, de la natació, del bany i del busseig, que estan contrastats per estudis científics, evidentment en aquest cas no és així, degut a la tensió en què s'estan realitzant les activitats. Has d'estar constantment vigilant, sents un soroll, una embarcació, si et capbusses per mirar un peix o un pop o el que sigui, tens el perill que quan surtis t'hagi passat una barca per sobre. Evidentment aquí no pots nedar amb una boia de senyalització perquè estaries tot el rato enganxant-te amb les embarcacions. No respectarien tampoc la distància en què s'ha de respectar les embarcacions vers les persones. Cap distància. Aquí passen, si han de passar per un pam, passen per un pam, ja ho veieu. Espectacular. Penseu que això ara empitjorarà, O sigui, això depèn del vent. Avui és un dia de garbí, per tant és una zona on se refugien les embarcacions, però no estem al mes d'agost, que segurament serà molt pitjor. Iran més a fondo i així estem, Salut.